El comerç de proximitat forma part de l'ADN de Barcelona. Ha fet de la ciutat el que és i la modela constantment. Va molt més enllà de ser només un sector econòmic estratègic. El comerç fa ciutat. Els mercats i comerços doten els barris d'identitat i aporten benestar i qualitat de vida als veïns i veïnes. El nostre model, mediterrani i familiar, ofereix un tracte personalitzat, fomenta la sostenibilitat i la responsabilitat social. Però en un món cada vegada més globalitzat, on augmenta el comerç electrònic, els hàbits de consum canvien i els comerços perden personalitat, el gran repte és millorar la competitivitat. La Regidoria de Comerç i Mercats impulsa la mesura de govern Estratègia de Reforç i Projecció del Comerç a Barcelona del 2017 fins al 2019. Aquesta mesura planteja la proximitat des de la proximitat. Promociona la innovació digital, la professionalització del sector i els nous models d'associacionisme. S'estructura en 8 línies estratègiques i 43 mesures que responen a 3 àmbits complementaris: governança, promoció i planificació i estratègia. Volem potenciar la participació dels agents i enfortir i transformar l'associacionisme comercial generant models innovadors de col·laboració público-privada com les àrees de promoció econòmica urbana. Volem promocionar el comerç de proximitat millorant la seva competitivitat, acompanyant i donant suport a la seva transformació digital i professionalització empresarial. Posem a disposició del sector una àmplia oferta de serveis d'assessorament i formació, generant sinergies amb altres sectors estratègics de la ciutat, com el turisme, la cultura i la restauració, que són una oportunitat perquè el comerç de proximitat pugui fer més atractiva l'experiència de compra i apostant per la proximitat, descentralitzant recursos, serveis i projectes municipals per donar resposta a les diferents necessitats del territori. Per implementar aquesta mesura, amb un paisatge comercial que evoluciona i es reconfigura constantment, és imprescindible dotar-se d'un substrat de coneixement i informació que orienti el disseny i la planificació de polítiques adaptades a necessitats i contextos nous. Per això, es crea l'Observatori de Comerç i Mercats. Barcelona se sent orgullosa del seu comerç de proximitat i creu en ell. Volem donar prestigi al comerç i crear un espai de talent on imperin la qualitat i la innovació. El nostre compromís és avançar cap a una ciutat singular, sostenible i atractiva, en què el comerç, el desenvolupament urbà i la qualitat de vida ciutadana formin una unió indestriable.